Xiulada i mocadurada històrica durant la cantada d'havaneres de Calella de Palafrugell. Aquesta ha estat la protesta del públic davant la decisió d'eliminar el meu avi del camp final. Els assistents han fet front a la censura per poder escoltar l'havanera d'Ortega Monasterio i els 4 grups participants han acabat cedint i tocant-la, malgrat que havien acordat no fer-ho. La comissió organitzadora havia decidit retirar-la per donar pas a nous autors, però la pressió popular ha estat determinant. Tot plegat enmig d'una polèmica encetada pel documental Murs de silenci, que vincula el compositor amb una xarxa d'abusos sexuals. L'Ajuntament de Palafrugell assegura que no hi ha hagut censura ni imposicions i que la decisió final es va prendre dins el consens amb els músics. Amb tot, la cantada ha tornat a cloure amb el meu avi per 49è any consecutiu.